Clàudia Rius, la Paula Carreras, la Rita Roig i l'Ofèlia Carbonell són gent de merda. I tu també. Paula, bon dia. Bon dia, Clàudia. Rita, bona tarda. Bona tarda. Ofèlia, bona nit. Bona nit. Bon dia, bona tarda, bona nit. Avui parlarem d'un dels temes més preferits de la meva vida, una de les coses que més desitjo ara mateix en el meu dia a dia, una de les necessitats més grans de la humanitat humana i animal, l'antídot contra el cansament, la resposta a molts mals de caps físics i psicològics, i si es fa bé, el reflex de la comoditat absoluta, el relaxament, l'adormiscament, els somnis, un aclucament d'ulls, l'on-off que fem els humans sense ser encara cíborgs. Avui parlarem de la son. Som-hi. Paula, qui ens acompanya avui per parlar d'aquest tema? Doncs la doctora Casafont, que és metge neurocientífica, que ha dedicat part de la seva carrera a l'educació i a la divulgació, també és membre de la càtedra de neuroeducació UB EduFirst, i estem convençudes que ens podria parlar de moltíssimes altres coses. Nosaltres hem decidit convidar-la a parlar de la son, però és que només entrar ja ens ha dit: noies, gent de merda ho sereu vosaltres, i jo no sóc gent de merda. Sí, aleshores... Això ha sigut molt fort, eh? Ha sigut molt hi ha fort. Gent que a vegades entra a l'estudi trepitjant fort. Sí, i ha passat. Ha sigut llavors, un d'aquests casos. Rosa Casafont, què tal, com estàs? Hola, bon dia, bona tarda, i bona nit. Sobretot estic, bona nit. Estic molt bé i molt ben acompanyada, crec. Sí. T'agraïm molt que hagis vingut, perquè sabem que has fet una mica de malabars per venir, però és que a més has dit que et feia realment il·lusió venir només per dir-nos que tu no ets gent de merda. Sí. O sigui, tu has vingut aquí amb una missió que és aquesta. No només jo no sóc gent de merda, que vosaltres tampoc ho sou. Nosaltres tampoc ho sou. O sigui, jo he començat per aquí, eh? I això és molt important que es pugui dir, perquè quan nosaltres posem atenció en una cosa, la reforcem. Llavors, a mi em va sorprendre que el vostre programa es digués gent de merda. I vaig dir, ui... Primer vaig dir, ah, no. I després vaig dir, ep, quan us vaig conèixer vaig dir, ep, m'agraden. Hi he d'anar, eh? O sigui, per tant, vol dir que aquí soc. Si la teoria aquesta de les expectatives es compleix, no? Si tu li dius a algú, oh, que guapa que ets, que guapa que ets, que guapa que ets, al final aquesta persona acabarà sent guapa. I per tant, nosaltres, si ens diem cada setmana que som gent de merda, acabarem sent gent de merda, és això? No n'hi ha prou amb això, però sí que una mica és això. Bueno. Perquè, clar, és com... Sí, la teva atenció està fixada en la negativitat. I fixar-nos en la negativitat, el nostre cervell el que fa, és els circuits que utilitza per aquest concepte, el reforça i l'automatitza. Clar, nosaltres tenim un problema, que és que el nom poder no el podem canviar, però pensarem aviam quina pirueta podem fer per revertir això, perquè realment gent de merda ho són de manera irònica, si tu vols, però no de veritat. En això estem d'acord. Jo em vaig quedar convençuda abans de venir, eh? Molt bé. Molt bé. Avui, però, no volem parlar de nosaltres, tot i que acabarem parlant de nosaltres, però volem parlar del son i de la son. Aleshores, són dues coses diferents, el son i la son. D'entrada... Et volem fer una pregunta i començar per un tema que potser és molt obvi, però que volem que ens ajudis a respondre-ho, que és si en sabem de dormir. Jo crec que no se'n sap prou de dormir. I per això és tan important que se'n faci una divulgació des de la ciència. Perquè, clar, podríem parlar-ne molt sense tenir una base. I el que és important és, encara que sigui redundant, és saber la importància que té el saber dormir bé i com ens hem de cuidar per poder aprofitar tots els avantatges que el son i els somnis ens aporten. No, anava a dir que nosaltres volíem fer aquest programa perquè... Som molt diferents entre nosaltres i molts cops tenim converses d'aquestes, doncs jo aquesta nit he dormit fatal, jo dormo cap per avall, jo puc fer migdiada sempre, jo no puc dormir si no estic al meu llit, no? Com tenim aquest tipus de converses, però llavors el dubte que teníem també és, hi ha una realitat que és l'òptima, la millor? Hi ha una manera de dormir que és la millor i l'altra gent simplement estem fent el que podem?
Una manera de dormir, hi ha alguns paràmetres que els hauria, que són comuns perquè, per poder aprofitar els beneficis del son. Primer hauríem de dir què és el son i què són els somnis, no? És un estat de consciència diferent al que tenim de dia. I a més està programat genèticament. Nosaltres ja tenim programació per poder descansar, igual que els animals. Tenim un rellotge biològic intern que a més el tenim en un lloc molt específic del cervell que regula els altres rellotges biològics interns que tenim. O sigui, fixeu-vos si això ja d'entrada tenim unes bases per dir ep, deu ser molt important, perquè a més ens passem un terç de la vida dormint. Un terç de la nostra vida. Ja dit així, és bastant fort. És molt fort. Sí. Ara, no a tothom se li passa. Se li hauria de passar un terç de la vida dormint. Llavors, hi ha maneres de dormir que siguin més saludables que d'altres? En quant a la posició, jo et diria, home, poder no tant. Mm-hmm. O sigui, no serà tan important la posició. Serà important la posició que la persona noti que concilia bé el son i que es lleva descansada o encara que es desperti el torna a conciliar de seguida. Això sí. Ai, a mi em surten un munt de vídeos dient no dormis panxa avall, la teva esquena no sé què. Sí, saps? Has de dormir de perfil perquè és el, no, com l'esquena queda millor. I jo penso, i si no agafo el son, què faig? Bé, el que sí és important és tenir un bon llit. Un bon llit, un bon coixí i que l'esquena quedi alineada. Però no dormirem sempre de la mateixa posició, entre altres coses, perquè nosaltres tenim fase REM i fase no REM i hi ha una part de la fase REM, per exemple, no ens belluguem. Estem estàtics, eh? La fase no REM sí que ens belluguem. O sigui que tu canviaràs de posició, canviarem de posició durant la nit. Per tant, jo, per al temps que tenim, jo us diria, la posició no us heu d'amoïnar massa. El que sí és importantíssim és l'horari, com cuidem l'entrada del son, què fem durant el moment que dormim en la fase REM i a la no REM. Tot això la població ho desconeix. Però, llavors, comencem per l'horari, per exemple. Va. 8 hores, és el típic que es diu. No, s'ha de dormir 8 hores, sí. Això és així? Molta poca gent dorm 8 hores, a més a més. Sí. De 7 a 8 hores l'adult jove. I l'adult no tan jove, de 7 a 8 hores. De 7 a 8 hores. Els avis ja tenen tendència a dormir menys. Els adolescents haurien de dormir una miqueta més, però què els hi passa? Que enredereixen el seu cicle un parell d'hores. Vol dir que se'n voldran anar a dormir més tard i es voldran aixecar més tard. Però això és fisiològic, eh? Perquè llavors, a l'edat adulta, es torna a equilibrar. I els nens petits, depenent de l'edat, ja són bastantes més hores, eh? Els més menuts, ara que avui que és el dia de la infantesa, doncs els més menuts han de dormir més, han de fer migdiada, mica en mica van retirant la migdiada, i això és gradual i va amb el desenvolupament. Clar, però dius, és fisiològic, però per exemple, els adolescents, la vida els atropella, no poden aixecar-se dues hores més tard per molt que el seu cos els ho demani, no? Exacte. I llavors què fan? Ho fan igualment. Clar. I no descansen. Mm-hmm. I a més estan amb aparells electrònics i llavors tot això agreuja i no fan els beneficis que el son els pot aportar, no els tenen. I això és molt greu. Molt greu. Perquè no és només greu perquè les pantalles inhibeixen la secreció de la melatonina, que en parlarem una mica si voleu, no només perquè inhibeixen la secreció de melatonina i llavors no poden conciliar el son i llavors estan més estona amb el mòbil, sinó que els continguts que tenen el mòbil no són del tot adequats i a més perquè això crea addicció. I quan més miren el mòbil, la pantalla més desperta el cervell. Per tant, cada vegada dormen menys i acaben addictes a la tecnologia. Jo crec que això no només als adolescents. Sí, t'anava a dir, perquè jo faig esforços en plan, no, m'aniré a dormir i no miraré el mòbil.
però arriba un moment que, jo què sé, si tinc pensaments o tinc coses, realment és quan agafo el mòbil, perquè dic, ostres, si em preocupa una cosa, llavors sí que no dormiré, saps? Llavors agafo el mòbil i vaig fent com fent TikTok. Jo sóc capaç de no mirar-lo. I sí que m'acaba dormint. Però quan ja no pots dormir, o sigui, per mi el problema és quan ja no pots dormir. Quan ja no pots dormir, ja agafo el mòbil, no? Que potser sí que puc intentar tenir una rutina d'abans d'anar a dormir mínimament sana on no miro el mòbil, però si tinc el típic dia que ja estic desperta... Sí, és que hem de parlar d'això, de les rutines d'abans d'anar a dormir, sí. I també què passa quan ens despertem, no? Fixeu-vos, el que feu és el que no heu de fer. Sí. D'acord. Tenim un nom malament. La rutina prèvia, no. L'entrada de son que deies abans, l'entrada no? L'entrada de son, la rutina prèvia, màxim una hora abans d'anar a dormir, ja no hi hauria d'haver mòbil. I s'hauria de desconnectar el wifi, també. Mm. Ni mòbil ni tele. No, pantalles, ni no? Pantalles. Una sèrie abans d'anar a dormir, malament. Ni pantalles. I un llibre, per exemple? Ah, sí. Un llibre, sí. Però no electrònic. Jo us aconsello que sigui de paper. Entre altres, ara fan pantalles d'aquestes electròniques per llegir llibres que sí, que diuen, oh, no cal, no passa res. No passa res. El llibre en paper... I la lectura en paper té molts més beneficis que la lectura en pantalla. I, a més, ens ajuda a la memòria, a memoritzar. Vull dir que és molt, molt extens el tema que estem parlant. I en el tema de rutines, hi ha gent que m'havia recomanat, per exemple, repetir la mateixa rutina cada dia, sí. Fer els mateixos passos en el mateix ordre per conciliar millor el son. Això hi té a veure? Si et va bé, sí. Ara, hi ha rutines que són importantíssimes. Per exemple, no tenir converses negatives abans d'anar a dormir. Heu de mirar de treure els temes que són bons. Per què? Perquè la qualitat de pensament ens ajuda a conciliar bé el son. No podem veure estimulants. No podem menjar, això entre altres coses, ja no n'hauríem de menjar mai, menjars processats, ni masses fregits, res que costi molt de pair abans d'anar a dormir. I poder esperar un parell d'hores abans d'anar-te'n a dormir. O sigui, sopar d'hora. Seria ideal. Què recomanaria jo? Que al vespre estéssim 12 hores sense menjar. Vol dir sopar d'hora i esmorzar una miqueta tard per poder estar 12 hores sense haver menjat. Per què? Perquè llavors l'organisme fa tot allò que li convé per netejar. Es fa un procés que se'n diu autofàgia. Les cèl·lules es mengen a elles mateixes, eliminant energia i donant-nos molta energia. I això, si ho fem d'aquesta manera, l'ajudem. I dormir 7 o 8 hores. Què vol dir? Posar-te despertador per anar a dormir i llevar-te a la mateixa hora. Per tant, la rutina... de dir, ai, però és que és cap de setmana. Bé, doncs com a màxim, una miqueta més. Però per anar bé, acostumar el nostre rellotge biològic intern a tenir les mateixes hores, perquè llavors no necessitem despertador. El nostre rellotge biològic intern ens desperta. Però això també fa una mica de ràbia quan és cap de setmana i et lleves d'hora. Vull dir que jo a vegades penso, m'encanta. Sí, sí, volia dormir fins tard, no? El que passa que com que és recomanable dormir 7 o 8 hores i no més, al cap de setmana pots dormir 7 o 8 hores i aprofitar el dia per fer activitats que no has pogut fer... Els dies de diari que hem de treballar més hores. És que m'agrada dormir. Si puc dormir 13 hores... O sigui, el típic... Clàudia, treu el tema. No, és que... Nosaltres ho vam parlar amb un programa amb els de Tabaqui sobre Sada, que no sé com... Parlàvem de plaers i vam parlar de la son. I per mi el moment de dir, fuà, per fi, avui no tinc res i podré descansar i podré... No, hi he estat 30.000 hores i de vegades fins a despertar-me i dir, no, que continuo dormint. I continuar dormint, o sigui, per mi és un plaer de veritat. Saps? Clar, però fixa't com ho has dit. Has dit, avui per fi podré dormir, clar. Podré descansar. És que has de descansar cada dia. I has de descansar cada dia perquè si no descanses cada dia... Mireu, què fèiem abans? Quan teníem... controls, Jo tenia exàmens, vosaltres ja teníeu controls. Quan teníem un control, a vegades dèiem, va, avui no dormo, em quedo tota la nit estudiant, demà faig el control. Això és negatiu 100%, perquè aquella informació no passa a memòria definitiva. S'ha de tornar a estudiar tot. Ho sabrem per al control, més o menys,
Depèn de com haurem estudiat, però no passarà memòria definitiva perquè ens falta haver dormit. Mm. Per això no me'n recordo de res d'història d'Egipte ni de la universitat. Sí. Jo, hi ha una cosa, abans de que passem al tema següent, però del tema de les rutines, a mi em van dir una cosa que jo no sé si és certa i volia preguntar-te-la a tu, que és que no te'n pots anar a dormir o et costarà més agafar el son si tens els peus freds. Ai, que bo. Això és veritat. Si tens els peus freds, estaràs incòmode, estiguis al llit o estiguis a fora. Això també és veritat. Per tant, segur que és veritat. Jo els tinc sempre freds, els peus. Sí, ara mateix els tinc freds. Clar, hi ha el clàssic moment d'estar amb algú amb els peus freds al llit, saps? Sí. A mi m'han dit com, no, fins i tot, fes-te una banyereta, una banyera, saps? O amb un gibrell o amb una galleda o amb el que sigui, com amb aigua calenta i poses els peus, llavors se t'escalfaran i t'adormiràs superràpid. Jo crec que funciona perquè mentre fas això no mires el mòbil. I llavors estàs fent el toxicitat d'abans d'arribar al llit. Estàs fent com la cosa més amix possible, que és fer-te una banyereta pels peus, i així ja ho tens tot fet. Perquè, clar. Doncs mira, la Rita té força raó, perquè quan nosaltres posem l'atenció en una cosa que ens fa estar bé, traiem l'atenció de d'altres llocs que ens podrien destorbar. O sigui, sí. Segurament hi té a veure. Recomanem a les oientes de Gent de Merda una gibrelleta, una galleta amb aigua calenta. Sí, jo no puc parar de pensar que si s'han de dormir entre 7 i 8 hores, si fas una mica els càlculs, i més o menys ho pots complir, perfecte, però si no ho pots complir, o sigui, a mi em passa de vegades que jo penso, si em llevo les 7 en punt, 7:00, no puc amb la meva ànima. O sigui, em costa moltíssim llevar-me. En canvi, si són les 6:45, és una mica menys, em llevo superlúcida. Perfecte, però això no és perquè dormis menys. Això és perquè et lleves... A veure, s'ha d'explicar una cosa. Si ara nosaltres veiéssim aquí una gràfica de què passa quan dormim, passaríem per estats, des de que ens n'anem a dormir, baixem a un estadi, al segon estadi, al tercer estadi, al quart estadi... Viatge al centre de la Terra. Sí, quasi com això. I arribem al son profund, que són ones delta. I és el primer son i el més llarg. Tornem al cap de 40 minuts, aproximadament, pugem altra vegada al segon estadi i pam! Es desencadena un son REM, que és on somiem els somnis que podem recordar de dia. I aquest pot durar uns 20 minuts, el primer. Què passa durant la nit? Sí, quan un somni és un capítol de Netflix, diguéssim, 20 minuts. 20 minuts, No, però no en fas un de sol, en fas molts, aquí. Aquí en pots fer molts, perquè en 2 minuts tu ja pots haver somiat tota una història, perquè això, el cervell té una capacitat per resetejar quan estem treballant a través dels somnis. Ara hem deixat els hàbits pre... per entrar ben bé en el son, però és que té molta relació. Llavors, quan tu estàs en un son REM, que estàs somiant, el primer pots estar 20 minuts i deixes aquest son REM, després veurem què fem amb un i què fem a l'altre, per tornar a entrar en un son profund. I això ho fem 4 o 5 vegades durant la nit, REM i no REM, 4 o 5 REM, 4 o 5 no REM, si dormim de 7 a 8 hores. El primer REM era el més llarg. I què hi fem en els no REMs, que cada vegada es van fent més petitons, més de menys temps? Cuidem el cos, no el cervell, el cos. I què fem en els REMs? El cos no el cuidem, cuidem el cervell, cuidem l'intel·lecte. En el no REM cuidem el cos, generem hormona de creixement i cuidem el sistema immunitari. Les àvies ens deien, deixa'l dormir, que creixerà. Encara que tingui febre, que no mengi, no passa res, deixa'l dormir, el primer son és importantíssim. Ho sabien, i ho sabem ara. Primer son. Què fem en els REM? En els espais REM, somiem. Consolidem memòria definitiva. I espatllem circuits que ens podrien fer parar bojos per fer un resetejat del cervell i deixar-hi només la informació que ens interessa. Què vol dir? Que durant la nit anem passant de l'un a l'altre, de l'un a l'altre, de l'un a l'altre. Els REMs cada vegada són més llargs i els no REMs cada vegada més curts. I dius, ui, i com és que nosaltres fem això? Doncs és tan important la caixeta, el cos, que primer
La nostra essència es cuida de cuidar el cos i després de cuidar el contingut mental. Perquè si alguna cosa hem de fer és viure bojos, és a dir, el nostre cos prefereix sobreviure com a cos i estar una mica cardats del cap, llavors el prioritari és fer-ho tot, però prioritza que no et posis malalt, no? No, Rita, no ho has acabat d'entendre. Vale. Per què? He pensat com el meu cervell prefereix que jo estigui sana del cos, però... No, sana del cos perquè és la caixeta, faràs canvis genètics per preparar després que el teu cervell sigui paranoic de nit per no ser-ho de dia. Mm. O sigui, en el REM, som paranoics de nit per no ser-ho de dia. Uau. Com més somnis més bojos tens, millor del cap estàs. No és ben bé així, però quan tens somnis que són molt tortuosos, sense estar malalts, eh? Clar, perquè clar. Una altra cosa és tenir patologia, però en els nostres somnis nosaltres som paranoics. I què fem? Barregem informació que tenim de petits, que hem vist a pel·lícules, que ha viscut una altra persona i ens els fem nostres, coses que ens amoïnen, les treballem de nit per deixar el cervell en condicions que de dia tingui capacitat. O sigui, tindrem... Ens han d'espantar els somnis, home, si sempre fossin tortuosos. Dius, a veure, quin dia has tingut previ? Poder que els cuidis, no? Però ja és normal que el cervell faci això, perquè la vida té coses positives i coses negatives. Per tant, nosaltres, durant la nit, també les gestionem. I llavors, en quin moment ens pot passar... Que perdem, o sigui, que siguem més o menys conscients d'un somni, no? Perquè això ho parlem també de nosaltres. Oh, sí. Fixa't, estàs parlant de son lúcid. Això és un concepte diferent dels somnis que parlàvem ara. El son lúcid entenen més els nens i els adolescents. S'ha vist que en pot tenir tothom de son lúcid, però primer definim-lo, què vol dir? Son lúcid vol dir que estic somiant i m'adono que estic somiant i estic adormida. Això és un son lúcid. A mi això no m'ha passat en la meva a vida. Passa, a mi sempre. Si no fos perquè sé que no dieu mentides, pensaria que la gent s'ho inventa, noies. Doncs pot ser que en tinguis. En tenen més els nens i els adolescents que els adults? Sí. Hi ha persones que en tenen més que altres? Sí. Quina zona generem quan tenim son lúcid? Perquè és un estat de consciència entremig. És ones de son barrejades amb ones diurnes, però veiem que hi ha més ones gamma, que són ones d'activitat frenètica durant el dia. I a més, les persones que en tenen sovint tenen més neurones amb una part frontal del cervell que es diu frontopolar. Aquí tenim l'escorça prefrontal, que és molt important per la presa de decisions, per la creativitat. Doncs en un sector petitó, que és el frontopolar, aquestes persones tenen més neurones. Per què sabem això? Perquè s'ha vist que es pot provocar son lúcid posant el cervell influït per ones gamma. Oh, wow. I quina diferència hi ha... entre deixa'm quan... acabar sí. de dir una cosa. Sí. He dit creativitat. Molta gent vol aprendre a tenir son lúcid. I jo diria, mira, si és per curiositat una vegada, bé. Si no el tens, no el busquis. No el busquis, perquè ho volem controlar tot. I el que sí és cert és que qui publicita el son lúcid i que n'aprenguis... El que diuen és que nosaltres podem arribar a través dels sons, aquests lúcids, arribar a tenir una creativitat que hem perdut, a descobrir aspectes del nostre jo que no coneixem ni a través de teràpia, ni a través d'una vida diurna com la que tenim normalment. Ara sí, digue'm. Quina diferència hi ha entre un somni lúcid o un son lúcid en el qual tu prens consciència de que estàs somiant i decideixes continuar somiant si t'agrada o decideixes tirar-ho cap a una altra banda, si no t'agrada, etc. Però també hi ha el moment aquest en el qual el cos està mig dormint, mig despert i no pots moure el cos, que això és superangoixant. Sí, això crec que m'havien dit que és paràlisi del son. Són paràlisi del son i són fisiològiques, no passa res.
Perquè és de la transició d'un no rem a un rem, d'un rem a un no rem, o sigui que no patiu, que això no té cap problema. Igual que hi ha al·lucinacions que se'n diuen hipnagògiques o hipnopòmpiques, depèn de l'hora que es donen, que és això de que dius, ai, que m'estan encalçant i no puc, no puc, no puc, i caic. A mi passa tot. Però tot això és fisiològic, no és patològic. O sigui que són peculiaritats del son que podem tenir. Quina diferència hi ha... Que no vol dir que estiguem com una xota. No. Ni que sigueu gent de merda. Literal, vull dir. Sí. Que sigueu gent de merda saludable com sou, sí. Doncs llavors fixeu-vos que la diferència entre un son lúcid i un son que no és lúcid, doncs hi ha molta diferència. Perquè, clar, el son lúcid tu el pots conduir conscientment. Dius, ara obriré aquesta porta i la pots anar a obrir. Amb el son que tenim, amb els somnis que tenim en REM, no podem fer això. Va sol. Va sol, però és la nostra ment la que programa què és el que farem per netejar i cuidar el nostre cervell i memoritzar allò que toca. Què sabem que els diferencia també? Un son lúcid té ones gamma, un somni REM té ones beta, com de dia, i té ones teta, que les generem quan hi ha coses que hem après recentment o coses que ens amoïnen, la gestionem a tres vells d'aquestes altres ones. Això vol dir que hem de fer cas als nostres somnis? Mira, bona pregunta. En els últims estudis, molt recents, 21, 22, 23, es diu que els hem d'escoltar a vegades els nostres somnis, però els hem de posar a lloc també. O sigui, compartir-los ens pot ajudar emocionalment a gestionar-los, però què fan els somnis? Gestionen per nosaltres les nostres emocions, per exemple. Les minimitzen. Allò que ens impacta, si ho somiem, ens afecta quan ho somiem, però després ho posem a lloc. No sempre el recordarem, però també hi ha manera per poder-lo recordar, que això fa gràcia saber-ho, no? Hi ha formes de poder recordar els somnis. Que és despertant-te i escrivint-lo molt ràpid. Jo coneixo gent que té una llibreta. Sí. Això és una. Però n'hi ha una altra que és molt curiosa, que ho vaig aprendre amb Ignacio Morgado Bernal, que és catedràtic de psicobiologia de la Universitat Autònoma de Barcelona i un gran neurocientífic. Ell ens deia, en un curs que vaig anar amb ell, ens deia, agafa un got d'aigua i te'n beus la meitat amb els peus a terra. A quina por m'està? Abans d'anar a dormir. Abans d'anar a dormir, te'n veus la meitat, i mentre t'estàs veient la meitat, dius, demà al dematí, quan em vegui l'altra meitat del got, recordaré els somnis. Ja veuràs, gens de por, Rita, perquè t'explicaré per què. Llavors, et veus la meitat del got i sense llegir. Aquí no agafem el llibre, ens fiquem a dins del llit i mirem de conciliar el son. Si voleu, després també us diré com conciliar el son. Digue-ho, per favor. Aquí n'hi ha algunes de nosaltres ens interessa, això. Sí. Molt bé, ja ho direm, també. N'hi ha d'altres que llavors, els minutors ja estem fregides. Llavors, l'endemà al dematí, la primera cosa que has de fer és tornar a posar els peus a terra, no cal posar-te sabatilles, no, igual que la nit, agafes l'altra meitat del got, te'l veus, i dius, ara rememoraré els somnis que he tingut. I és possible que te'n recordis d'algun, si no el primer dia, el segon que ho facis o el tercer. Per què passa això? Perquè fas una memòria associativa. El cervell treballa en memòries associatives. Tàctil, els peus a terra, l'aigua tàctil passa per aquí, emocionalment estàs disposada i a més fas un procés de pensament, estàs dient, quan torni a passar això que m'està passant ara, rememoraré el somni que he tingut o els somnis que he tingut. Com que el REM cada vegada és més llarg, com us he dit abans, els primers
de, o sigui, a la matinada, aquells somnis que hem generat, és fàcil que, pam, els enganxem. Com abans tu deies, si em desperto un quart d'hora abans, em desperto superbé. Doncs és perquè t'has despertat amb una d'aquestes transicions. Clar, però si has de fer mates i dius, sí, he de calcular entre 7 i 8 hores. Sí. I si tu no saps, si normalment quan no trenques, coincideix... Quan què? Quan trenques això, no? No, clar, o sigui, tu si tu no te'n vas saber a dormir a una hora calculant això, però no concilies la son fins d'aquí una hora, estàs... Però aniràs acostumant el teu organisme a adaptar-s'hi, perquè el rellotge biològic es va adaptant. I si tu cada dia li marques l'horari, ell s'anirà adaptant i acabaràs, et despertaràs abans de que toqui el despertador. I això és una manera també de conciliar la son? És una manera a la llarga d'educar el son. Conciliar el son, hem de preparar-lo, i després, si no estic acostumat o acostumada a anar-me'n a dormir a aquella hora i m'estic adaptant, és molt bo haver creat una visualització superxula de dia, ben bonica. O sigui, una cosa que us agradi molt. Que us agrada esquiar? Doncs estic baixant per una pista i ara veig això, i ara sento l'aire, i ara com m'acarona la pell, i ara sento l'olor dels avets, i ara... Una visualització. Que ens agrada la platja? Doncs a la platja. Que ens agrada la relació amb persones que tenim properes? Doncs creo una visualització d'allò. I aquella pel·lícula me la passo de forma exhaustiva, observant, perquè el cervell no es distregui. Què veig? Què oloro? Què escolto? Què toco? Passem per tots els sentits i la podem crear fins i tot escrivint-la de dia. Llavors, la repetim cada dia. Allò que abans tu deies. M'ha dit que els hàbits són bons. Doncs mira, aquest hàbit seria boníssim. Que t'avorreixes de sempre la mateixa visualització, una altra. M'imagino la Clàudia fent una metavisualització d'ella de dormint. És que em passa totalment això. O sigui, clar, però llavors ja estàs pensant en dormir i llavors t'estresses perquè no estàs dormint. Jo, saps què faig? És que he pensat que jo això ho faig sense saber. Jo dissenyo cases. Clar. Jo m'imagino un espai on jo, per exemple, casa dels meus pares o el meu propi pis o així, i penso, si jo ara tingués diners limitats, a mi m'agrada molt el disseny interiors, l'art, tal, llavors penso, aquí posaria un quadre, seria així, aquí posaria tal, i llavors m'imagino una casa i tal, i faig això, i com que és infinit, i a mi em provoca molt plaer imaginar-me espais bonics, sempre em funciona, jo ja estava fent la neurociència, no? I a més, saps què fa, Rita? Que quan t'adorms amb això, és molt probable que quan tu somis segueixis treballant aquest concepte. Pot ser, pot ser. És que no recordo els meus somnis, jo. I que et faiguis bé, però poder algun dia el recordaràs. Bueno, a vegades sí, però no... Tothom somia, tothom somia. Llavors, és possible que a vegades el recordem. Jo sí que m'imagino el meu cap, de vegades, en plan, quan estàs allò que te'n vas a dormir i encara tens el cap ple, no? Perquè, bueno, hi ha un problema de bàsic, és que no sé tenir el cap buit. Llavors, clar, realment és com més difícil en aquests moments. Llavors, jo m'imagino una persona pintant una paret de color blanc, o sigui, pintant una paret de color blanc. I llavors intento com que realment el meu cervell estigui en blanc. Però què passa? Que llavors et van venint pensaments, no? Ai, això del dia, això del... I tu els pintes. Tal cosa. No, okay. O sigui, haig de tornar a centrar el meu cervell i dir, no, torna a la pintura, saps? A la paret blanca. De la paret blanca. Intento, però és que realment el que és més difícil de dormir és aturar els pensaments, per mi, aturar els pensaments. Mira, el cap buit no li té ningú. Clar, o sigui, no ets única. Seguríssim. No ets única, no li pot tenir ningú, perquè, a més, generem aproximadament, depèn de com els contem, però hi ha una forma de comptar els pensaments, que són 6.200 cucs de pensament, que vol dir que són pensaments relacionats amb el principal. 6.200 pensaments diaris, entre dia i nit, és una bestiesa, d'acord? Llavors, meditar no és tenir el cap buit, no és deixar de pensar. Meditar, molta gent diu, és que no penso. No, pensem sempre. El que passa que deixem passar els pensaments. Clar. Quan meditem. Què fa la gent que literalment s'estira al llit i al cap d'un segon, o sigui, posar el cap al coixí i estan adormits? Jo. Està tranquil·la. Jo ho faig, això. A mi em passa, sempre. Què fa? Ja, què sé, fa Paula, la gent? Està tranquil·la. I la tia s'estira al meu costat i al cap d'un segon està adormit. Sí. Estan tranquils. Diuen,
oh, ja està, ja hi soc. I la gent que l'amoïna els somnis, jo li diria, confia en que la teva nit et regenera. Per tant, fica't al llit i deixa't anar. O sigui... Deixa't anar, Clàudia. Ben clar, no podem voler resoldre abans de dormir-nos, perquè llavors enredarim, com la Rita et deia, llavors no t'adorms perquè veus que no t'adorms i et poses nerviosa i clar, clar. Activem el sistema i llavors agafes el mòbil i empitjores el sistema. I quan estem en aquest cicle de no dormir perquè pensem que no podem dormir, hi ha alguna cosa que hagis de fer? Perquè la Clàudia m'explicava que ella s'aixeca i se'n va rentar els plats. Com que... Potser és terrible això. No, però perquè algú altre m'havia dit que, si, que potser estar en el llit, si no estàs dormint, tampoc és tan bo. Jo faig això. Si t'amoïnes, no és bo. Si utilitzes aquest temps per relaxar-te, per visualitzar una cosa que has creat que és interessant, ja tens informació sobre el son i saps què faràs. Per tant, cada vegada confies més en tu mateixa i cada vegada ho fas millor. Rentar els plats, millor que agafar el mòbil. Perquè dius... Si m'estic posant nerviosa en aquí, doncs m'aixeco i aprofito i rento els plats i els tindré nets ja per demà quan em llevi. I llavors ho torno a provar. De tota manera, jo et diria, prova a visualitzar. I quina altra cosa? Hi ha una tècnica que és de control mental, que és molt bona, que no és comptar ovelles, però si sembla, és portar la pantalla mental visualment al 99%. El 98, el 97, sense dir-ho. O sigui, veure els números. Veure el número. Cap avall, Cap avall, o, fixa't, jo he fet així... Com si tinguessis un calendari. Els nombres en sentit invers, 99, sí, 98. Inversos, sí, inversos. I com el calendari, com deia la Rita, o sigui, el veig, la parto i ve l'altre. Com un swipe. Ah, exacte. I em deien, home, i si els miro amb colors, com tu que dissenyes cases, amb colors, amb floretes... No. Senzill. Senzill. Perquè si no et distrauràs blanc molt. Blanc sobre negre, negre sobre blanc, algun consell? És igual? No, és igual. O si vols, blaus. O si vols, un tolila pàl·lid. O si vols, un rosat i que sempre sigui igual. És igual, Però que sigui el número, l'apartes i el vas veient. I probablement no arribaràs al zero. O sigui, el de comptar ovelles va bé. El de comptar ovelles... És això mateix, però amb ovelles. Sí, però primera, que no et costa, perquè fas una, dues, tres, quatre, i vas veient les ovelletes, Una, dues... I hi ha gent que es distreu i diu, mira, i ara el pastor, i ara saps? Llavors, clar... El número és diferent. La Clàudia plana el pastor, deu cobrar malament. La problemàtica de la pagesia. No, perquè del 99, 98... Clar que si mantens els números segur que t'adorms. El problema és tot el que passi entre mig mentre tu estàs restant. Però tens una certa dificultat perquè vas enrere i... l'esforç cognitiu és una mica més... Això està bé. Sí, sí. I de no dir-lo, sinó veure'l, a mi això m'ha semblat difícil. Quan comptes ovelles, les dius. Clar. Ara n'ha passat una, ara n'ha passat una altra. Clar, però si estàs comptant enrere, sí, no estàs fent un esforç i, per tant... Poses... Jo penso que potser fins que no acabi no... Però és discret, és discret. No. És discret l'esforç que tu estàs fent cognitiu. Només tens una feina, i és veure el número, apartar-lo... Una mica com quan t'operen, que et posen l'anestèsia i et diuen compta fins a 10, i fas 3, 4, 5, i ja no arribes, no? Està bé, sí, però aquest és diferent. És diferent, sí. Manes tu, no mana l'anestèsia. Tinc temps per fer una última pregunta. Sí, una última, perquè anem ja... A mi em surten uns anuncis d'un producte que jo he tingut la necessitat de comprar moltes vegades i no ho he fet perquè em semblen que són de mentida, però t'ho explico una mica. Són el despertador amanecer. Són una mena de rellotges que en teoria crec que compten una mica el teu cicle REM d'alguna manera i et desperten a poc, és a dir, tu li dius, per exemple, jo em vull despertar a 7:45, però ell potser el despertador des de les 7 o des de 6:45 t'està posant una llum que simula la sortida del sol o t'està posant uns sorolls d'uns ocellets que cada vegada més, que em gasto 100 euros en un despertador amanecer o no cal? No. Per amenitzar el despertar. No. Això o sigui, la ciència no... O sigui, no, la ciència, aquí jo no diré, no hi entraré. No és explicació científica. Però fixa't que ens hauríem de despertar amb les gallines
que no les sentim, perquè la majoria de persones que ens poden escoltar ara poder estan a la ciutat, ens hauríem de despertar amb el sol, i hauríem d'acostar-nos a això. Per tant, a la nit hem de tenir foscor, però si tu deixes la persiana aixecada, tindràs foscor i de dia et despertarà la llum. I això és fisiològic. A la ciutat llavors, no tindràs foscor. Depèn d'on visquis, no. No tindràs foscor. Llavors, val més que tinguis foscor i que acostumis el teu rellotge biològic a tenir un horari concret. Que hi ha aquests despertadors que simulen, acabem tenint tecnologia endollada al costat del cap. No, és que al costat del cap no hem de tenir tecnologia. El mòbil ha d'estar lluny. La wifi ha d'estar apagada. A la nit hem de tenir les mínimes influències i molta gent em diu, home, i els veïns que tindran connexió de wifi? Diré, home, doncs la tens una mica més lluny, però mira de que la teva no estigui. Sí que és veritat que per exemple, jo quan em desperto a l'horari més d'estiu, o sigui, quan hi ha més llum, em desperto més desperta, i en canvi quan em desperto i és fosc, o el típic de l'hivern que hi ha menys hores de sol, em costa molt més. Llavors, com lliga el meu rellotge biològic, que jo potser ja he dormit les hores, no? amb la llum? Perquè no ho podem fer encaixar, no encaixa, no ens podem despertar quan surt el sol. No encaixa, i a més, no encaixa tampoc perquè ens fan canvi d'horari, d'hivern i estiu, que també hi ha un dilema un amb què s'ha de fer amb això. No encaixa, per això el que és molt bo és que, ara que hem fet canvi d'horari, a mi m'ha costat, em desperto més d'hora, i em costa tornar-me a adaptar, i em costarà una miqueta, però després em torno a adaptar. El que és bo és que nosaltres entrenem el nostre rellotge biològic intern. És molt sa, això. I generem la melatonina, que és l'hormona que regula tots els nostres ritmes, i el rellotge biològic intern regula el rellotge biològic del fetge, el rellotge biològic subcutani. Per tant, no menjarem fast food de dia, si dormim les hores que toca, decidirem bé, perquè si no, no decidim bé. Una deprivació de son el que fa és estimular el sistema emocional, que es diu sistema límbic, estimular-lo i tenir ganes de dolços i de coses que ens donguin ple immediat, i l'escorça prefrontal no inhibeix de la mateixa manera aquest sistema, el límbic, perquè no ha descansat prou bé. O sigui, fixeu-vos si n'hi ha de coses relacionades. Escolta'm, Rosa, hem de acabar el programa. T'agraïm molt que hagis vingut. T'agraïm molt tots els consells sobre el somni. Intentarem fer-te cas. I també t'agraïm que hagis vingut, tot i la barrera, no?, del nom, d'haver-hi gent de merda, haver pensat, no vinc, haver-nos escoltat i haver dit, bueno, va, clar, hi aniré. Clar, perquè a més, vaig veure que éreu millennials i vaig dir, m'agrada això, m'agrada. Se'ls ha de dir que no se'n vagin a dormir amb el mòbil. Vas pensar això? Aquesta és una de les coses, i també perquè sou sàvia, nova, Sou gent desperta amb inquietuds. Vaig sentir un dels vostres programes i vaig pensar, són lúcides. I llavors vaig pensar, hi he d'anar. I aquí doncs, som. Moltíssimes gràcies, que per cert, has dit que també et faria il·lusió que diguéssim que ets de Berga. Ah, sí? Sí, sóc berguedana. D'ànima, de cos, de tot. I petumaire. I boletaire. Imagina't. Fantàstic, Rosa, mil gràcies per venir. Vinga, a vosaltres. Remena, Filomena. Ai, espereu, que m'estava deixant la Filomena. Sí, anava enllaçant-la al final. Sí, he sentit la cançó i he dit, faltava alguna cosa. D'acord, doncs, la recomanació de la Filomena d'aquesta setmana. Mira, no sé si us ha passat mai que llegiu un llibre i hi ha una escena de sexe i penses, això està molt mal escrit, estic molt fora ara d'aquesta escena sexual. Representa que potser l'escriptor ho ha escrit
per voler generar una mena de tensió i jo no estic sentint aquesta tensió. Jo crec que és una cosa que li ha passat a tothom. Llavors, fan un acte molt xulo a la llibreria Finestres el 5 de desembre, que això sortirà, o sigui, això és la setmana vinent, diguéssim. L'acte es diu El pitjor sexe de l'any, és amb Carlota Rubio i amb Oye Sherman, i bàsicament és una mena de versió actualitzada d'una cosa que fa la revista literària britànica The Literary Review, que fan aquests Bad Sex Awards, on recomanen fragments de literatura que han generat aquesta mena d'estranyesa en els lectors quan han anat a buscar, doncs, escenes que en teoria havien de ser eròtiques o sexuals, vale? En aquesta revista l'han guanyat, per exemple, Haruki Murakami, que a mi em surt molta gent, molts TikToks de gent rient una mica com escriu aquest tipus d'escenes. La Carlota Rubio va fer un reportatge pel Quadern del País sobre la literatura catalana mirada des d'aquesta òptica, no?, de com hem escrit sobre sexe els catalans al llarg de la nostra tradició i de la nostra literatura, i la conclusió és una mica que és subjectiu i que les escenes de sexe tretes de context, al final, doncs, cadascú les interpreta com vol. Llavors, aquest acte serà una mica comentar aquestes escenes de sexe, que les llegirà la Oya Sherman, i fer una mica de debat sobre com vivim el sexe a la nostra literatura. Crec que serà molt guai. La Carlota Rubio és amiga del programa, la Oya Sherman també és amiga del programa, i nosaltres hi serem i convidem a tothom a que hi vagi. I si algú no hi pot anar, recomanem que llegeixin l'article, el reportatge del Quadern del País, que és xulíssim. Sí, es diu El pitjor sexe de l'any, i es pot llegir això al Quadern del País digital. Fantàstic, doncs ara sí, acabem el programa. Gent de merda. Aquestes que sonen són la Rombo. Nosaltres som la Paula Carreras, la Rita Roig, l'Ofèlia Carbonell i la Clàudia Rius, i som Gent de Merda gràcies a la inestimable ajuda de l'Andrei Ignat i el Rob Roman, que fan que tot soni i es vegi bé, la Caral Guinart, que ens ha fet aquest logo tan guai, i el David Carabent, que ens ha posat les veus. La setmana que ve més. Adeu, noies. Adeu. Adeu.